tota l'estatuària pública està carregat de simbolisme, no? Aquest dedicat a l'Anselm Clavé, Josep Anselm Clavé, també en va tenir quan va ser inaugurat el 24 de novembre de 1888, no? Es va fer en un context de l'exposició universal i la lluita per aprofitar-se del monument es va veure de seguida. L'alcalde d'aleshores, que era el Francesc de Paula Rius i Taulet, doncs va decidir cobrir el monument, el dia abans del monument, va decidir cobrir-lo amb una grandíssima bandera espanyola, monàrquica, evidentment. La veritat és que els republicans federals es van enfadar moltíssim perquè Anselm Clavé formava part del Partit Republicà Federal i, a més, havia estat membre de la Junta Revolucionària que va fer la revolució i portar, el setembre del 68, i va portar la Primera República. Clavé era un home del segle XIX, va viure entre 1824 i 1874 i era un personatge molt popular. Era tan popular que aquest és el primer monument que es va aixecar per subscripció pública popular. La primera pedra va ser col·locada el dia de la Diada de la Mercè de 1883, però no estava ubicat aquí, sinó que estava ubicat a la Rambla de Catalunya, al carrer de València. L'any 1956 va ser traslladat aquí per ordre de l'alcalde franquista Antoni Maria Cimarro, que és aquell alcalde anterior al Porcioles, que és del 1951-57. Si pensem en l'ambient nacionalista de la Renaixença, amarat d'un gran romanticisme, sabrem que la música hi va tenir un gran paper en aquest moviment, no? Clavé, tot i pertànyer, evidentment, a l'ambient, perquè era un home del seu temps, va fer una aportació singular, molt singular. Donar a la música un caràcter popular i obrerista oposat directament al romanticisme. El repertori de cançons que incloïa la primera versió en català de la Marsellesa així ho demostrava, no? I a més perquè Clavé va optar per unes formes innovadores i modernes destinades a educar el poble, educar en un sentit no d'adoctrinar el poble, sinó de donar-li cultura i coneixement. I per tant la cultura musical que difonia Clavé no era d'estudi, sinó d'estudi o d'assaig individual, sinó de participació, de participació de la gent, i d'aquí és on surten, evidentment, tots els que després portaran el seu nom, que són els cors de Clavé. Hem de seguir tots plegats conjuntament fent polítiques de memòria que tenen moltes dimensions, i una és aquesta, explicar la ciutat d'una manera diferent d'aquella que tradicionalment s'ha explicat o d'aquella que ha arribat al màxim de la població. Explicar-la des de baix, des de les classes populars, des dels veïns i les veïnes, des de les persones, que moltes vegades la història diu que són anònimes, però no n'hi ha cap d'anònima, tots tenim noms i cognoms, que amb la nostra vida quotidiana el que fem és construir ciutat i construir ciutat democràtica. Una de les polítiques de memòria importants és la pedagogia, més enllà de que anem al costat de centres de recerca universitària o de que treballem amb coneixement més específic o més especialitzat, la necessitat de la popularització també de la història de la nostra ciutat, així, des de baix, des de les classes populars. I no hi ha cap mena de dubte que Clavé és una figura clau en aquest sentit, en la que eclosiona bona part de tota aquesta tradició per la lluita per la igualtat de drets. Aquest acte senzill i humil el fem en aquest context de la celebració o la commemoració del 150 aniversari de la Primera República. Parlem molt i farem més actes per la Segona República, però hi ha poc coneixement en general del segle XIX i de la Primera República. I era un repte també per la regidoria posar a disposició de la ciutadania el màxim de dispositius perquè es conegui aquesta història. Podríem fer una foto de record aquí com de família, allà darrere? Si us voleu posar a darrere.